soprano Umay Isamat i el pianista Josep Colom recreen una sessió de cabaret imaginària que combina cançons i peces per a piano sol o a quatre mans. Ambdós han ideat aquest espectacle a partir de les cançons escrites per Arnold Schoenberg a l'estil del cabaret berlinès. Que és un compositor que inclús encara ara, 100 anys després, fa una mica por, com ho dic, de vanguardia, sempre els clàssics han estat, han intentat també escriure músiques present entenedores per tothom. No? O sigui, no és l'estil pur del cabaret, però ell va fer va fer com un assaig, va fer com un intent realment de provar, de sortir dels esquemes habituals. I jo crec que, malgrat tot, doncs, és molt feliç la proposta que ens ha fet. I aquestes cançons crec que tenen, o sigui, que es pot treure moltíssim partit i que donen molt joc, realment. Amb els clàssics van al cabaret, soprano i pianista s'uneixen per interpretar plegats músiques de Rebel, Stravinsky o el propi Schoenberg a la bancambra del Saló del Tinell del Museu d'Història de Barcelona. Des de l'any passat, en aquest indret té lloc un dels cicles més consolidats del Sant Miguel Mas i Mas Festival, els 30 minuts de música en què s'ofereixen 3 sessions de mitja hora. L'onzena edició del certamen de música en viu culmina amb la seva 5ª setmana de concerts a diverses sales de la capital catalana. D'aquesta manera, ha complementat l'oferta musical barcelonina al llarg de tot aquest estiu.